degut a la pandèmia, hem tingut que prorrogar els terminis, concretament en 25 dies laborables. Aquesta licitació, si recorden, es dividia en tres lots. El primer contracte, el primer lot, és la constructora del Cardoner, adjudicatària del lot número 1, finalitzaven les obres el 28 de maig del 2021 i amb l'aturada, els 25 dies laborables que tenim que fixar de nou un nou límit, queda per el dia 3 de juliol del 21. El segon és el contracte amb l'empresa Indissoluble, adjudicatària del lot número 2, amb data de finalització el 21 de juliol i es prorroga fins al 25 d'agost del 2021. El tercer contracte és amb l'empresa Colomer Rifà, adjudicatària del lot número 3. Aquest contracte està vinculat directament amb la constructora El Cardoner i, per tant, el nou límit també queda establert fins al dia 3 de juliol. I, per últim, prorrogaríem el termini total d'execució del contracte de redacció del projecte i direcció d'obres que es va adjudicar a l'empresa Baena Casamor Arquitectes i també finalitzaria el dia 3 de juliol del 2021. És evident, no?, que en tot el que està passant, amb tot el que intuïm, amb l'incertesa i amb tot el que vindrà, hi ha coses que segueixen endavant, no?, i hem de seguir aprovant coses relacionades amb l'espai cràter. I bé, no em vull allargar molt, però clar, l'espai cràter era i és un pressupost importantíssim per a la ciutat, són 4 milions d'euros, que surten d'aquesta administració i d'altres superiors, i que no és una primera necessitat per als olotins, no és una cosa d'ús diari ni de primera necessitat. I la cosa més preocupant per nosaltres, ho vam dir-ho i ho seguim dient, és que és un projecte d'obra nova, mentre tenim desenes d'espais públics de l'Ajuntament que estan en desús. Per tant, ja ho saben, ja ho hem dit, nosaltres hi votarem en contra. Molt bé. Senyor Guix? Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. Evidentment és una qüestió molt tècnica. Lògicament, aquests contractes doncs, mereixen per llei tenir una pròrroga perquè els van estar aturats pel Covid. Per tant, és evident que és una qüestió molt tècnica i que votarem a favor, de la mateixa manera com vam votar a favor en tots els punts sempre que han passat per aquest plenari de l'espai cràter. Excepte un, que eren unes modificacions concretes del projecte, que no vam estar d'acord, però sempre en el projecte aquest hem estat d'acord. Per tant, pensem que és un bon projecte per la ciutat, un projecte per anys que no el comparteixen, però que sí que és un bon projecte per la ciutat i que esperem que s'acabi aviat i el puguem disfrutar amb tota normalitat. Gràcies. Bé, per part del grup d'Esquerra, qui té ús de la paraula, senyor Quintana? Sí, hola, bona tarda a tothom. Res, només dic que entenem que és un tràmit administratiu d'efectes del Covid, tot i que el projecte no ens agrada i nosaltres ens abstindrem. Perfecte, doncs portaríem la proposta a votació. Vots a favor de... Si els hi sembla bé, els votem tots quatre alhora perquè són idèntics. Tots quatre, vots a favor. Vots en contra. Senyora Gemma Pujolà se m'ha despistat. Ja està. Vots en contra. I abstencions? Perfecte, donaríem els quatre punts doncs, per aprovats.